hagués estat una cosa molt xula, perquè està molt ben escrita, és superdetallada i ocupa només aquesta part, infantesa i joventut. Diguéssim que arriba als fets de Fígols, però després ens perdem l'explicació de la guerra, ens perdem on van tenir un paper molt destacat, tot el de la resistència francesa, dels camps nazis, que ens perdem tot l'exili que està ficat en totes les conspiracions, per dir-ho d'alguna manera, i ajudar a moltíssima gent. Tot això ens ho perdem una mica. El xulo, per mi, hagués estat que ho hagués fet ell. A mi m'agraden molt les autobiografies, els relats èmics que diuen els antropòlegs, el que escriu un mateix. El protagonista ho escriu, saps que és una font parcial, però jo m'estimo més aquestes fonts, perquè saps de quin peu calcen, que està explicant la seva vida, naturalment és parcial, tothom ho és, també els que diuen que són historiadors. A mi m'agraden molt aquestes fonts, i el xulo hagués estat que hagués continuat el relat, perquè és molt xulo. Doncs no va continuar, però en tot cas tenim allò que ens explica la infantesa i la joventut. Després tenim altres documents com correspondència, triar una mica la correspondència més rellevant, és que clar, té moltíssima, però va triar algunes coses. Per exemple, amb la campanya de Karaganda, de l'alliberament dels presos de Karaganda, s'està escrivint amb el Camus, amb el Breton, amb el Sartre, amb tota aquesta gent que va donar suport a la campanya. Jo què sé, realment després les cartes amb companys que van arribar a ser molt companys, com Peirats, per exemple. Peirats, un militant de la CNT que va escriure, un militant i un historiador, perquè va fer la història de la CNT, aquells 3 volums, que estan molt bé, i amb ell es van conèixer a Gironella, quan va venir amb la Federica Montseny a fer una conferència. Clar, Gironella era un poble obrer totalment, amb una organització molt forta. Van fer un míting d'aquests multitudinaris i van baixar, això és el maig del 36, van baixar el Ramonat Xic, l'Ester, la gent d'aquí, a convèncer-los que vinguessin l'endemà a fer la xerrada aquí, la xerrada al míting. I al míting, clar, eren 6 o 7 persones, que saps quan ho fem una xerrada aquí nosaltres? Us era igual. Vull dir que no ha canviat, no ens hem de desanimar. I era molt poca gent i el Peirats, clar, el Peirats a les seves memòries diu que ell sí va posar-se fora que s'havia de fer la xerrada, i la Montseny no, clar, això cadascú explica, jo no sé, però en tot cas explica això i la van fer i tal. I amb el Peirats van ser amics a partir de llavors, es van trobar al front i, com que vaig molt desordenat, potser tornaré per així que intentaré fer-ho més ordenat. Però el que vull dir és que, com que es van trobar en diverses èpoques de la vida, el Peirats dedica alguns escrits a explicar la relació que va tenir amb l'Ester i també ens porta bastanta llum. I altres documents, la idea és fer una mica això i ho intentarem treure el 2014. Total, situat això, la qüestió és aquesta, va néixer aquí, a Berga, fill d'un home pobre, d'una família pobra, que era paletes, ell era paleta, els avis eren llenyataires, era una serradora, i la seva mare, que era d'un poble de Lleida, que ara no dic aquí, ja està, era d'una família molt pobra, diguéssim, no només pobra. I vivien aquí de manera humil, van tenir, d'on era, de Freixenet, a Lleida, la mare. I diguéssim que la família de l'Ester sí que va ser coneguda a partir dels anys 20, quan van fer-lo del bar. Aquí és molt conegut, la gent de Berga, els nostres pares o així, fins i tot saben, a Cal Minga, on era el bar de Cal Minga. El nom de Minga venia de la iaia, que es deia Dominga, de la iaia de l'Ester, i el seu pare era molt ditxaratxero, era un cafeter que primer treballava de cambrer i es va discutir amb l'amo i al final es va posar sol, era molt... Ara dirien emprenedor, però no val, perquè emprenedor és un substitutiu d'empresari que vol dir el que volia dir abans, o sigui, la connotació negativa no la trobarem. Per tant, no era un emprenedor, era una persona amb molta empenta i que realment va posar-se amb el seu petit bar i va tirar endavant, va arribar fins i tot una època amb altres 2 socis a fer un cine, que és on va començar a treballar l'Ester,
venent carmelos i això, cosa que em sembla que no li agradava gaire, i històries així, diguéssim, una joventut molt típica de l'època, de jugar a futbol. Berga és molt curiós perquè fins ara, bueno, és que segur de Berga ho sabreu, que sempre aquí estem tots bastant barallats, en grups i així, no? I ell explica que llavors el motiu era el futbol. Hi havia 3 o 4 equips, bàsicament, bueno, 2 d'importants, sobretot als anys 20 i la República. I un era el del bar del seu pare, i tot això girava, l'entorn del futbol girava un enfrontament molt fort, que de vegades, passa a altres pobles, que de vegades coincideix amb classe social, però no sempre, això dels equips d'un cafè o de l'altre i tot això. I res, a casa seva no eren gens de missa ni res, perquè a vegades s'ha dit que eren molt de missa i de cases benestants. L'Ester originalment no és de casa benestant, el que passa que arriba un moment que a casa seu arribarà a ser petit burgesos, per dir-ho d'alguna manera, un petit menestral, no sé com dir-ho, una persona que té un bar, un petit negoci. Però originàriament no, ell és paleta, el seu pare està 3 anys fent la mili, abans feien 3 anys, i la seva mare anava, això que deia abans, no? Buscar bolets i ablans per vendre'ls i netejar cases de la gent rica, i rentar roba i aquestes feines. Però sí que arriba un moment, anys més tard, que al tenir el bar i això ja tenen una altra situació econòmica i que arribarà a ser molt conegut, com un bar molt conegut, com ara pogués ser Can Negre, bueno, en aquella època ja hi havia, com un bar d'aquests típics de Berga. Llavors, bé, ell tampoc explica que ell tampoc era molt aficionat a estudiar ni res d'això. Va entrar també en una mena d'agrupació així religiosa, que els hi feien fer com escoltes, bueno, saps com ara si no escoltes, una cosa més de cantar, un esplai diríem ara, aplicat, les joventuts antonianes, que després van treure perquè van entrar en una altra congregació encara més reaccionària. Ell explica totes aquestes històries, parla també d'un capellà, això és molt bo, quan us deia que diu, jo que això sé que no ho llegirà ningú, com a molt la família i tal, però parla d'un capellà que era un pederasta, i que va posar d'ell i de tots a canalles, que era un porc. I ell ho diu allà i diu, això no m'ho invento. Diu, si mai això ho llegís algú que no sigui... Això no ho he escrit perquè ho llegeixi ningú, però si mai ho llegís algú que sapigueu que això és veritat, que això és verídic. Diu, ho explica, bueno, hi posa molt èmfasi en això i ho explica bastant detalladament. I res, va anar a l'escola del Just Lacau, que és una cosa bastant curiosa perquè era un anarquista de Barbastre, d'Aragonès, que estava aquí a Berga, havia estat al cap de l'estació d'aquí de baix del Ban, quan hi havia el carrilet, i havia també construït la carretera que puja a Caral, i que finalment va posar una escola. I aquest home, que era anarquista i això, com a professor, segons l'Ester, era com tots els professors de l'època, autoritari i de seguida escalfar els crius i crits. Ell diu que tots els profes que va tenir sempre van ser iguals, també el Lacau, tot i que després van ser amics. I clar, el van portar amb el Lacau perquè coincidien a la casa, diguéssim que el Lacau tenia l'escola a la mateixa escala que vivia la família de l'Ester. I diu que, com que el Lacau era músic, diu que quan se n'anava, que un dia no podia fer classes perquè havia d'anar a una banda a tocar a algun poble, que allò era la felicitat dels nens, no haver d'anar. I explica coses així, amb molt detall, i és bastant curiós. Llavors va voler estudiar ja més gran, ell mateix diu no sé què em va entrar, que ell volia anar a les escoles cristianes, que fins ara era l'únic que sabíem que havia anat allà, però això va ser els últims anys. Va anar 4 anys a estudiar a les escoles cristianes perquè ell es va encaparrar, els seus pares no l'entenien perquè tampoc eren massa de missa, la seva iaia, que sí que era molt de missa, la Dominga, va intercedir, diu, ja li pago jo, no sé com el van fer, però va anar a les escoles cristianes 4 anys, igual, que tampoc li va agradar gaire, però que va aprendre el que va poder, i llavors va entrar al món del treball. Primer amb això del cine aquest que van tenir una època, i després ja directament amb un manyà que hi havia darrere Sant Francesc, que li deien el Pixaví, sembla ser que era bastant conegut aquí a Berga,
i que està molt bé perquè diuen el Peixaví, que era un amic de la família, perquè a vegades aquí a Berga sempre com que a Berga hi ha aquesta mena de patriotisme berguedà, que tot és millor que qualsevol altre i tot això, però ell està bé perquè ell diu, és amb aquesta família, tot això, que són amics d'aquesta gent, que són amics de la família, però diu, són uns explotadors, no? I explica com amb les condicions de treball, el que cobra, també com es tracta un encarregat que tenen, està molt bé perquè detalla bastant bé, i sobretot el més divertit, el més interessant, és que diu que allà no s'aprèn res. Llavors decideix que allà marxa, entre l'encarregat, que és un malparit, que les condicions són unes condicions de merda, i que no està aprenent res, doncs se'n va a l'Ascensió, al canal, i aquí baix, el Sistax i tot allò. I diu que allà les condicions són una mica més bones i sobretot aprèn molt. Hi ha un director allà, jove, que no en parla malament, tot i la seva posició, i perquè, sobretot pel tema aquest d'aprendre, i feien maquinària, i el fet d'inventar-se maquinària, ell ho valora molt, disfruta amb això, amb el que està aprenent com a manyà i amb aquest enginyer i tot això. I llavors, doncs, amb tot això arriba la República i llavors aquí a Berga es torna a fer el CNT, el sindicat únic, i el fan una sèrie de gent, el Ramonet Xic, gent que són més joves, més grans que ell, tenen 5 o 6 anys més, i també el Bueno, que no té 5 o 6 anys més, que és molt més gran, és el més vell, però els altres són nanos així de 5 o 6 anys més que ell. Ell s'afilia, però com un afiliat més, no va tenir responsabilitats durant la República, això que ens pensàvem o que s'havia dit. Però sí que assisteix a la primera assemblea, que es fa al Teatre Quevedo, que jo no sé on era, d'aquí de Berga, i no es pot saber, ja ho sabrem. I llavors, una assemblea de 1.000 persones, això ja a la República sembla que la cosa d'aquella assemblea almenys es va arreglar una mica. I llavors, ell surt molt desgustat per un enfrontament que hi ha entre, també molt típic del moment, això és el 31, entre els anarquistes i els marxistes del bloc, diguéssim, del bloc obrer camperol, que de fet ja durant els anys 20 s'havien estat barallant, serien el Nin, el Mauril, i diguéssim, aquesta assemblea tan així, tan enganxada, que sembla ser que es porta a l'aigua, per dir-ho així, el gat a l'aigua, la línia llibertària que defensa la Junta anterior, una cosa així, que gràcies bàsicament, que és el que diu ell, bàsicament al Ramonet Xic, el Ramon Casals aquest, que, ostres, que xerra molt bé, amb una molta passió, i ja tothom que ha anat a l'assemblea, sí, tothom està d'acord. Però ell surt una mica així, d'això dels anarquistes i la mala fama que tenen, i llavors se'n va al cafè, el de son pare, clar, sempre anava al cafè del seu pare, és on vivien, no? I allà el Lacau diu què et passa, i van parlant i tal, amb el Lacau, ell explica que parlen amb el Lacau i el que ha passat a l'assemblea, i diu, jo em sembla que ho deixaré això, no m'acaba de fer el pes. I l'altre, perquè això dels anarquistes, ell té com els prejudicis que tothom sol tenir, que tenia i té amb els anarquistes, i li dona a llegir el llibre del Malatesta, s'apassiona, i a partir de llavors, ostres, comença això a llegir molts llibres, diu que un dia es queda al llit fent veure que està malalt per no anar a treballar, per acabar-se un llibre del Montenegro, que havia escrit un professor racionalista que havia estat aquí a Sallent, i s'apassiona molt, i comença a militar, a anar a les protestes, a participar activament, diguéssim. I el 32, que té llavors 19 anys, crec, doncs hi ha la vaga aquesta del tèxtil, que portarà la vaga general revolucionària després, perquè els fets de Fígols i la proclamació del comunisme llibertari comença amb una vaga del tèxtil, que la patronal catalana, que era la pitjor d'Espanya, no respecta normalment res, però la del tèxtil no respecta els acords, però en aquest cas ha arribat a uns acords i sembla que el respecta la patronal catalana, però la d'aquí dalt no, perquè si la catalana era dolenta, la d'aquí dalt era estupenda. I llavors doncs no respecta els acords que s'havien pactat. I aleshores, mentre el Ramonet Xic i 2 o 3 més negocien, això ens ho havia explicat el Ramonet Xic, negocien amb el tèxtil, amb la patronal, a veure, que es respecti això mentre hi ha la vaga, a Fígols, doncs, bueno, hi haurà
hi haurà la proclamació de la vaga general revolucionària en solidaritat amb les dones treballaven al tèxtil i els homes a les mines, amb una cosa que també aviat esperem que aportem més informació, perquè és una cosa que també ara estem treballant amb companyes d'aquí del centre, i llavors doncs la qüestió és que es proclama el comunisme llibertari. I després, de manera aïllada, sabíem que aquí a Berga, això se sabia amb el treball que havia fet la Borderies, una mica sèrio que hi ha del tema i tot això, i la Vilanova, sabíem que havia hagut allò un dia aquí a la plaça Sant Pere es van tirar les bombes del Bueno, que estaven fetes amb unes olles de ceràmica velles i unes llaunes de pot condensada i tot això. Semblava una excentricitat d'un home com el Bueno, que ja era una mica arrauxat, i així. Però després, doncs, pel que explica l'Ester, és molt xulo perquè explica una mica, però ja veus que tot quadra i que les coses no són tan... A vegades sí que són molt improvisades, però que a vegades també hi ha una organització, un mínim d'organització ni que sigui l'última hora. I en aquest cas sí, quan van veure que se proclamava Fígols, aquí a Berga van voler assumir-ho i intentar seguir el model. El model de vaga general revolucionària és prendre l'Ajuntament, desarmar el sometent i a la Guàrdia Civil, penjar la bandera roja i negra de l'Ajuntament, desarmar el d'allò i llavors garantir l'abastiment de queviures i d'això a la població, que era una mica el procés. De la gimnàstica revolucionària, que el García Oliver, una tendència de la CNT, impulsaven en aquells anys. A Fígols s'havia fet i a Berga ho van intentar, no va sortir bé, però sí que ho van intentar. De fet, va baixar un miner de Fígols armat, que és el que l'Ester va acompanyar fins al Parraquer, fins aquí sobre de la cabana, i estaven pendents de l'arribada dels miners i de fer l'atac aquella nit. I no va anar bé. Sembla ser que un que seria responsabilitat, precisament de l'edat així més o menys de l'Ester i del seu de la gent que es trobava al cafè, que havien esdevingut una mica com un grup d'afinitat, entre cometes, doncs els va fer el salt total, i no es va presentar, un tal Patets, que ell no diu el nom, l'ha escrit perquè no vol ni parlar-ne, diu només el sobrenom, Patets. Però els altres sí, fan, es reparteixen la feina, i l'Ester surt de la casa del Bueno, que és a sobre de la Berruga, de les voltes d'en Clarís, d'allà on hi ha a la plaça Sant Pere, que hi ha aquell llarg, el call jueu, diguéssim. Doncs allà a sobre és on està el Bueno i tal. La policia, diguéssim, a través d'un aguatzil, de fet és l'aguatzil que veu un moviment de gent que entra i surt de la casa i aturen a un i que té un ganivet, i sembla que això fan que vulguin entrar, pujar algun número de la Guàrdia Civil i tiren les bombes. Això és el que se sabia, que s'havia explicat amb les entrevistes, la Vilanova i la Borderies. Amb la font de l'Ester sabem que en tot això és que l'Ester està a buscar amb aquell, tenir informació de com van les coses, amunt i avall, i ell explica que pugen amb un altre quan ja no sabem ara què fer perquè aquest no es presenta, no sé què, tornem a la casa, pugen pel carrer Major i se senten dues explosions i totes les portes que tanquen, molt Berguedà també, i llavors arriben allà i ara què fem? I un se'n va cap a una banda i l'altre cap a l'altra per intentar arribar a la casa, no poden perquè hi ha la Guàrdia Civil, i finalment, quan veu que no pot entrar, gira cap al sindicat, es troba el seu pare que li fot bronca, què fa, i et sembla bé? Diu, sí, clar que em sembla bé. Diu, tens a la casa la teva mare i la teva dona plorant. I amb això, ell diu, bueno, què vols fer-hi, no? I ell diu, bueno, la teva dona, diu la mare, bueno, però la teva dona no l'hem de tenir nosaltres a casa plorant. El xinxa perquè torni, no? I perquè vagi a casa i tal. I ell es va sentir sempre molt culpable, ell ho diu allà, l'endemà se sentia supermalament amb tothom. Ell es pensava que baixarien els miners de Fígols, es pensava que, d'altra banda, que veu que tants que eren, i de cop aquell dia no hi ha ningú, després veu el Patets allà al bar criticant-los, i en públic es veu que té una baralla,
I bueno, queda molt decepcionat per això, però bueno, segueix amb la seva militància. Com heu vist, ho faig tot molt desordenat i m'he saltat la part interessant, que és quan es va enamorar de la filla del Bueno, precisament, que era l'Alfonsina, treballant al canal, perquè ara quan he dit que té la dona a casa plorant, he pensat, hombre, t'has saltat una cosa molt important, que és quan es van conèixer i es van enamorar i aquestes coses que passen. L'Alfonsina es va quedar embarassada, just el 32 es casen al gener del 32, abans dels fets de Fígols, que és res, unes setmanes després, i la filla la van tenir, doncs això, cap a l'estiu. I quan es va quedar embarassada, és molt interessant perquè cap dels dos ho volia tenir. I ho expliquen, jo he parlat amb un amic que m'ha dit, aviam com ho farem, ella també amb unes amigues, veiem com pot avortar, no pot avortar, però està molt bé perquè s'explica clarament que cap dels dos volia ser pare, no? I això em recorda, no?, que una campanya que ara fa poc vaig veure de que l'avortament doncs et pot salvar la vida, no salvar la vida, però sí que et pot fer feliç, no? En aquest cas amb ells els hagués fet molt feliç. A més, ella era una ordidora, em sembla, i ell l'acabaven de fer fora de la fàbrica perquè a alguna de les eleccions del 31, ell no demanava el vot per ningú, perquè ja era anarquista llavors, però passant pel carrer de casualitat veu un capellà davant d'un col·legi electoral liant-la que han de votar a la dreta, que no sé què, una discussió d'aquestes i el capellà allà. I clar, no va fer cap altra cosa que ficar-se allà, total, que el capellà va acabar un cop de puny i l'endemà van fer fora de la fàbrica de manera automàtica. I vull dir que el va agafar, va ser l'any 32 realment, penso que per l'Ester, entre les revoltes i les decepcions de la militància, les decepcions ràpides, perquè el 31 comença a militar i el 32 ja tens decepcions. Com se t'acceleren les coses personals, no? De tenir de cop de ser pare. Hi ha una foto d'ell amb la nena petita i té una cara de nen, clar, té 19 anys. I bueno, llavors res, avancem una mica i se'n va anar a la guerra. Ja passem al 36, per anar una mica així, es van fer les Joventuts Llibertàries, aquí a Berga, van al front, van anar voluntaris a la columna Terra i Llibertat, que és aquest Ateneu té aquest nom, perquè molts militants i militantes de la comarca van anar, del Llobregat en general, van anar en aquella columna de voluntaris. Quan va arribar el maig del 37, al març del 37, quan ja es parlava de les militaritzacions, quan es van fer efectives, moltes columnes no van acceptar que es militaritzés, perquè els anarquistes no són pacifistes, però sí que no són de cap manera militaristes. I van anar voluntaris al front, a vegades sols, de vegades amb la família, de vegades soles, molt variada la composició de les columnes. I la columna Terra i Llibertat, junt amb altres, com la columna de Ferro, de València, no van acceptar mai la militarització, al contrari d'altres columnes o d'altra gent, com les de Madrid, per exemple el Mell, el Mera, que sí que l'acceptava i això. Van tenir una reunió, un pleno a València, on es va discutir molt això, i finalment els que no accepten la militarització, malgrat els acords o el que sigui, ells se'n tornen. I aquí a Berga van tornar tots, tota aquesta generació de les Joventuts Llibertàries, el Ramonet Xic, l'Ester, el Bach, el Ros, tots aquests van tornar. I un cop aquí, l'Ester i el Ramonet Xic es van integrar a l'Ajuntament unes setmanes, amb unes responsabilitats, però després van tornar. Molts van tornar al front per un motiu, perquè veien que després, si es cridaven a files, anirien on els diguessin. Clar, no teníem, o es feien desertors i això, o si havien d'anar on els incorporessin. I llavors van tenir la idea, i van fer-ho molts això, de tornar voluntàriament abans que els cridessin a files, un altre cop, per incorporar-se a la columna, que llavors ja passarà a ser, en aquest cas, brigades, regulars, diguéssim, exèrcit regular, on estaven, per dir, bueno, ara som exèrcit, però nosaltres, com que som els que érem, seguim organitzant de la mateixa manera. De fet, van haver columnes que van passar a ser brigades que eren totalment llibertàries, per dir-ho així, de la CNT, i que van seguir funcionant com van voler, perquè per molts comissaris polítics se'ls enviessin, o eren dels seus, o s'apanyaven, o allà simplement els deien, no, mira, marxeu, aquí no teniu res a fer. Hi van haver diverses d'aquestes, però hi van haver d'altres, i d'altres que no, que van ser militaritzades, s'enviaven comissaris polítics que molt sovint eren comunistes, del SUC,
I llavors, com que ja miraven de desmuntar l'organització que tenien prèvia, diguéssim, que era la de facto, la que funcionava. Això va portar conflictes. En la Terra i Llibertat, per exemple, va portar molts conflictes perquè és una columna que queda molt dividida. O sigui, hi ha molts llibertaris, però també la militarització s'aprofundeix. Llavors, hi arriba un moment que hi ha una dualitat de poders. I hi ha un merder considerable, l'Ester és, junt amb altres, amb els que dirigeixen la columna, en aquell moment la 153 Brigada Mixta, són acusats de matar un comissari polític, que de fet era socialista, el Ricabert, un senyor Ricabert, en una carretera d'uns pobles de Lleida. Quan llegeixes els informes del CIM, del Servei d'Informació Militar, dius, mare de Déu senyor, aquests de la columna, els de la brigada, abans que arribés el Ricabert, eren uns salvatges i eren, bueno, ho tenen tot. Clar, quan veus el que diu, per exemple, en Pairats d'aquell moment, de quan es troben, perquè llavors es tornen a trobar, clar, ostres, que no té absolutament res a veure. Però clar, són fonts totalment oposades i parcials. El CIM és totalment controlat pel SUC. I clar, ha de justificar les seves accions, és a dir, el canvi que s'està desenvolupant allà dins. És, diguéssim, l'enfrontament d'entre guerra i revolució, també aplicat a revolució i contrarrevolució, aplicat a l'àmbit de la guerra. Va afectar també a l'àmbit de la guerra, també per la manera d'organitzar-se i tal. Ja no entro en més detall, però bueno, la qüestió és que realment es veu molt aquest enfrontament. Llavors, l'Ester va parar, bueno, tots detenen a l'Ester i el Bach, dos de Berga, que són soldats, tot i que l'Ester va arribar a ser tinent en teoria, però fan soldats i els caps de la milícia, que són llibertaris. I els detenen a tots i llavors sabem que l'Ester surt a l'exili al cap de molt pocs mesos, perquè això és el 38, al cap d'un parell de mesos surt cap a França amb una altra identitat, amb un altre nom, que és, us el dic, bueno, no té tampoc gaire d'allò, a Domingo López Sepúlveda. Mira, això, insistim en el tema del Domingo i no ha acabat encara d'esclarir, però jo m'imagino, així d'entrada, si ho hagués de dir avui, que és un tema per evitar el tema de la repressió que està fent el CIM. Jo havia entrevistat, per exemple, el Jaume Valls de Gironella, amb l'Andreu l'havíem entrevistat i ens explicava, de la CNT, que estan al front amb un altre que s'havien fet amics perquè tocaven la corneta, que van matar amb l'altre. Ells feien guàrdia i sempre tenien uns que els feia el guàrdia amb ells. O sigui, ells estaven fent guàrdia i tenien sempre un home armat a darrere, perquè estaven en una columna totalment militaritzada. Llavors, i el del Poma el van matar directament. I ell, quan va demanar parer pel seu company, això es deia el Jaume Valls, li van dir, mira, ens l'hem tret de sobre i si demanes massa, també passarà amb tu això. Vull dir que la repressió no és un cuento de la pel·lícula Tierra i Libertad, no? Sinó que, aviam, és veritat, per molt que els sàpiga greu els historiadors més marxistes com Mayayo, per exemple, aquesta gent que fins fa poc han negat que és aquesta repressió, que la pel·lícula del Kerouac és molt romàntica i que exagera, sí, tant que és molt romàntica i exagera, però la repressió es va fer. I és per això, jo crec que aquest home es va canviar el nom, perquè si bé els del PUM van ser realment molts eliminats físicament, amb la CNT no es podia tant, perquè sí que es van fer molta gent de les joventuts llibertàries, però no podies perquè era massa gran. I aleshores la CNT mateixa tenia gent ficada a tot arreu. I jo crec que per això li canvien el nom i els fan sortir de l'exili i ja surt amb una altra identitat. El que explica el Pairats d'aquella època és que els va a veure, perquè estan al Segre, a la columna de dalt està el Pairats i a la columna de sota està la Terra i Llibertat. Ell explica que el van anar a veure, que els expliquen la situació aquesta, que volen canviar tots els mandos, i llavors el que feien, diu ell, que portaven els mandos a primera línia a l'Ebre, i era la manera de treure-te'ls de sobre ràpid, i llavors havien aconseguit canviar l'estructura, un altre model de fer la guerra. I el que els diuen és la gent més compromesa, passeu-la a la nostra columna i aquí no els hi passa res, perquè aquí sí que controlem tot nosaltres.
i es veu que ho van fent bastanta gent, de passar-la a la columna més amunt del Segre. I res, un cop a l'exili és divertit, perquè, bueno, divertit, no és interessant perquè trobem diaris que té guardat l'Ester de quan tothom va sortir, va ser un caos, amb milers de persones cap a l'exili i moltes famílies van perdre, bueno, no sabia on estava fulanito i tal, i amb uns diaris que es van editar de llistes, així molt grans, com si fossin les llistes de la loteria, i surten anuncis. I l'Ester va posar molts, a nom de Josep Ester, aquí legalment es deia d'una altra manera llavors, demanant per molta gent. I així es va poder, va centralitzar una mica, per dir-ho així, molt l'aconseguir trobar gent de Berga, que es va exiliar. I de seguida, perquè el 40 s'integra amb el Ponzán al grup d'evasió del Ponzán. Per tant, vull dir, el seu compromís de llavors és molt alt. De fet, té un escrit que també m'agradaria treure sobre la guerra i la revolució, les valoracions que fa de per què això de perdre la guerra. És molt interessant, no? Perquè diu això, no? Que de fet és un error la militarització, que la guerra era més fàcil guanyar-la com en guerra de guerrilles, de desgast, no podies fer front a un exèrcit regular amb un exèrcit regular, perquè ni el tenien i perquè ell considera que no era una bona idea i explica, defensa aquesta posició de que fent la revolució sí que es podia guanyar la guerra. Bueno, més enllà d'això, ho deia perquè està molt compromès i amb aquest grup d'anarquistes catalans i aragonesos, tan oblidats com el Francisco Ponzán, doncs van fer la xarxa aquesta d'evasió d'aviadors, bàsicament aviadors aliats que queien a la França ocupada pels nazis i ells el que feien era agafar-los i passar-los a algun consolat britànic que hi hagués a Espanya o fins i tot els havien baixat a Madrid, per exemple, havien anat molts viatges, el Joan Català, que vam homenatjar a la seu no fa massa, era un d'aquests guies que feia caminant de Madrid a França, no? I li deia, i què, no et cansaves caminar tant? Deia, quan em cansava corria, jo anava caminant i si em cansava corria. I doncs el Joan Català també era del grup del Ponzán. És molta gent que ve no del CEIP, d'un servei que tenia a bando, diguéssim, republicà, uns grups que entraven a la zona nacional a fer operacions d'aquestes així secretes, que podia ser fer un sabotatge, una infraestructura, o podia ser robar un ramat de 3.000 ovelles o com la vaquilla, em sembla que una pel·lícula que s'hi m'agrada això. El que vull dir que feien operacions d'aquestes tan variopintes i realment perilloses. I aquesta gent, amb el Ponzán al capdavant, són la gent que se cuida d'aquesta xarxa, que es dirà després més endavant Pat Olery, al sud la porten aquests catalans i aragonesos anarquistes i al nord la porten belgues. Els belgues cobren, els d'aquí no cobren perquè volen armes. I volen armes perquè ells veuen a venir. Ja, llavors, no se'n fien, tot i que llavors tothom confia que quan acabi la Segona Guerra Mundial, si acaba del bàndol dels aliats, naturalment, Franco era un aliat de Hitler i Mussolini, per tant havien d'entrar. Però ells, pel que pogués passar, demanaven armes. I aquesta xarxa va ser molt operativa, realment va funcionar molt bé, van arribar a treure 1.500 persones. I fruit d'això va anar a parar als camps de concentració. Us recomano molt un vídeo del Ponzán, si podeu recuperar per internet, que surt en un programa que es diu Música per Camaleons, que va fer el Xavier Montanyà, que és molt bon periodista i que va fer un treball molt bo sobre el Ponzán. La van passar naturalment a una hora que pogués veure tothom, no sé si les dues, la una a la nit, el 33, però és realment molt bo i molt curt, si ho podeu veure està molt bé. I poseu d'allò Francisco Ponzán i Música per a Camaleons i ja us sortirà. De fet va ser un tema molt complicat perquè ell mateix li va deixar a l'Audet, li deixa escrita la seva segona companya, perquè després del 45 se separen amb l'Alfonsina, després de desavinences molt fortes i un patiment per part de tots dos bastant considerable. Aquestes coses ja se sap. I llavors diu que deixa escrita la seva segona companya a l'Audet tot el com va anar, de la detenció, perquè no es queda clar com cauen i ells mateixos no ho veuen clar, ells mateixos que cauen tot el grup al final.
i estan intentant saber si algú ha parlat, si no, i explica tot el relat de com ha anat i tal. Total, que els detenen a tot el grup. El grup Ponzán, a part de l'Ester, hi havia també la seva companya, no sé si per convicció o perquè era la seva companya, perquè moltes dones llibertàries, o no llibertàries, moltes lluitadores que en tot cas han lluitat dintre de les organitzacions anarquistes, fos per convicció o fos perquè tot el seu entorn era llibertari, han tingut la desgràcia de patir la repressió en igual mesura, fossin per convicció o fos perquè el seu pare, el seu germà, el seu veí i tot l'entorn era llibertari i ho feien. El que vull dir que més enllà de les conviccions que no poso en qüestió, el que sí que és evident i això és indiscutible, és que la repressió era duríssima i va perdre la vida. O com va passar amb l'Alfonsina va ser detinguda amb l'Ester i amb el pare de l'Alfonsina, el Miguel Bueno, i van anar a parar a Mauthausen, el Bueno, el pare, l'Ester i el germà de l'Alfonsina, que en aquest cas sí que va anar perquè era el germà, perquè el germà no estava implicat en això, i l'Alfonsina va anar a parar a Ravensbrück, que era el camp de concentració de dones. El pare el van matar al castell de Hartem de seguida, el germà i ell eren nats en Never, que volia dir nit i boira, que volia dir que eren dels que en qualsevol moment matarien, i l'Alfonsina li van fer experiments, van experimentar amb ella. De fet es va medicar durant molt de temps, l'anaven a punxar a casa i això, perquè durant molt de temps tenia molts problemes. O sigui, un tipus d'això que feien els nazis que ens sembla tan... no ens sembla, és que és tan bèstia i tan inexplicable. No sé què li punxaven, l'aparell reproductor, van deixar-la feta una coca. Llavors l'Ester va entrar això al 43, és el que dèiem abans, que dintre de lo terrible del cas era pitjor si entraves abans als camps de concentració. Bàsicament va tenir la sort que van tenir molts espanyols de ser molt hàbil manualment, amb feines manuals. Ara em sembla que ens matarien a tots. No sabem fer gaires coses, però llavors van tenir molta sort d'això, molts paletes, ell era un manyà i de seguida es va posar a l'armeria i arreglant armes, desviant armes fins i tot, ja tenien armes. Va fer el paper de quan va entrar ell al camp, el 43 es va organitzar, bueno, el 43 el tenen, penso a finals del 44 o a finals del 43, llavors organitza la CNT allà dins del camp, els de la CNT s'organitzen, no és que organitza la CNT, i també aconsegueix una cosa que era molt complicada, passada la guerra, que era una mena de solidaritat, no sé si nacional o estatal, en tot cas els espanyols es van posar d'acord per ajudar-se entre ells, inclús amb els del SUC. O sigui, va aconseguir que els del PUM acceptessin que hi haguessin els del SUC, cosa que naturalment era molt difícil perquè els acabaven de pelar la guerra. Llavors es van organitzar dintre el camp. L'altra sort que van tenir, que abans comentàvem, era que a partir d'aquella data hi ha els txecs que els hi passen a davant amb prioritat a ser assassinats i els jueus, que sempre tenen el número 1. I per això els espanyols tenien, no sé si la sort, perquè sona una mica humor negre, però sabien que per davant, sempre que entressin jueus, pelarien els jueus abans, txecs, després de l'atemptat que havien fet un txec, Hitler, em sembla. Hi havia aquests grups que tenien, diguéssim, prioritat a morir. Tot i així, moltíssims espanyols, naturalment, i catalans, però sí que és veritat que van tenir cas d'allò. Quan surten, abans que surtin només explicar una anècdota que expliquen molts llibres de memòries del Mariano Constante, que és un comunista que estava allà al camp, o explica moltes altres memòries. Expliquen quan es van trobar el Josep Estera amb l'Alfonsina, amb la seva companya, perquè va ser que, us explico ràpidament, ja començaven a caure les línies alemanes. Llavors el camp de Ravensbrück de dones també va caure i el que van fer és evacuar-lo ràpidament i van portar les dones a Mauthausen. Llavors a l'entrar les dones, els espanyols van veure que aquesta era la companya de l'Ester, la van avisar i descriuen un emotiu en contra de les dutxes
no a les dutxes d'aigua, diguéssim, i va ser una cosa molt maca. De totes maneres, la relació no va anar bé, ens van separar el 45, que és de seguida, i l'Ester va participar activament en la fundació de la FEDIP, que és la Federació Espanyola d'Internats, de deportats internats polítics, i des d'allà va començar a fer molta feina. Se'n va anar a París, ell, i es van separar amb l'Alfonsina, i va començar a fer molta feina d'aquest nivell, d'ajudar sobretot a les pensions dels que havien estat als camps i pensions també per les vídues o vidus de les persones que havien assassinat als camps espanyols. I això ho feia directament escrivint al govern alemany, que llavors van començar a donar aquestes pensions. La feina de la FEDIP bàsicament va ser aquesta, va ser una feina també de memorialística, però bàsicament va ser molt pràctica. Vull dir que es coneixen molt les amicals i no es coneixen la feina de la federació, de la FEDIP, però bàsicament va ser molt pràctica, molt d'ajuda a aquesta gent. També va ficar-se amb altres a treballar, treballava diguéssim remuneradament no a la FEDIP sinó a l'OPRA, una altra associació de deportats, de refugiats polítics, arreglant papers de refugiat a les persones que estaven a França. I després també va fer feines d'intentar a gent que estava a la lluita armada, quan no va tardar massa, però els maquis al principi sí que passaven les armes per una banda i ells passaven fins i tot amb l'uniforme britànic, com ens explica el Joan Busquets, passaven per la frontera, que els hi havien de dir, si és que havien alliberat París ells, vull dir, passaven com Pedro por su casa per la frontera i els gendarmes no els deien res. Però això no va durar gaire, perquè per molt, fins i tot abans que reconeguessin Espanya i tot això, les policies de seguida, no sé què tenen les policies, que es posen, sí que ho sé, que es posen d'acord, i es van posar d'acord de seguida, i els governs van començar a col·laborar més clarament o menys clarament amb el francès i amb l'espanyol. L'espanyol pressionava molt perquè no deixés impunitat, que no deixessin passar per la frontera tota aquesta gent que entraven aquí a fer sabotatges o a treure gent que anaven a matar. Llavors aquesta gent com el Massana, per exemple, el Sabater, el Ramon Vila, comencen a ser detinguts a França per portar armes o per diferents coses. Llavors ell intentava recordar-los que el capità Raimon, que era el Ramon Vila, era un capità de la resistència, llavors utilitzava molts contactes, ell havia estat a la resistència, tenia contactes amb patriotes francesos, per dir-ho d'alguna manera, que no eren sospitosos de ser llibertaris de cap de manera, alguns comunistes i d'altres ni comunistes, vull dir, més aviat això, patriotes ells, diguéssim, fins i tot d'ordre. Però clar, estaven en deute amb ells, llavors ell utilitzava molt aquestes influències per aconseguir alliberar aquesta gent, alliberar o impedir l'extradició del Massana. I aquesta va ser una tasca molt important, si llegeixes les cartes que no paren d'escriure-li, que jo soc de Berga, que soc amic de no sé qui, que si em pots arreglar els papers amb un cosí que està aquí, però resulta... fa moltes tasques d'aquestes. És també molt intransigent, és bastant curiós amb els temes del que va passar als camps de concentració. O sigui, ell no va arreglar cap paper a ningú que no hi hagués estat. Amb això és molt sèrio, no vol perquè hi havia gent que això podia ser una manera d'aconseguir una paga, falsificar uns papers i tal, fins al punt que fa unes crítiques brutals als textos que surten sobre Mauthausen. El Maquet de Manresa, que fa aquella novel·la, que la criticava molt, el Mariano Constante fins i tot que ha compartit camp li fa crítiques més petites, més puntuals i concretes. No li agraden les novel·les que es fan sobre això i tampoc parla en excés amb els escrits, però sí que amb això és molt seri. A nivell organitzatiu va estar també a la CNT de l'exili, a la CNT de l'Alt Llobregat a l'exili, i sempre va estar molt amb les línies més ortodoxes, fins que va deixar d'estar-ho, i va passar a estar
anar més per lliure. Va estar sempre molt afí amb Pairats i al principi era molt afí a l'organització més ortodoxa, la Federica Montseny, l'Església i tot això, però va arribar un punt que ja els hi va semblar massa la línia que portaven i aquests es va desvincular una mica, però va estar moltíssims anys superactiu. I pel que fa també a l'Associació de Berguedans a l'exili, que és un agrupament que es va fer bastant curiós perquè això no s'ha donat a altres pobles, potser una cosa similar als terrassencs, però no massa. I a l'exili es van ajuntar per pobles, i per sobre d'ideologies, perquè allà fins i tot hi havia, clar, la majoria eren de CNT, del POM, com el Guix, que era de CNT i del POM, o el Molero, que era del sud, que era una mica com l'únic, perquè és que no hi havia gaire gent del sud.